Hola, soc Alejandro Jover, advocat laboralista, i avui parlaré del registre de la jornada. Aquesta és una obligació que actualment està per totes les empreses arrel de l'aprovació del Reial Decret Llei 8/2019. En aquest Reial Decret s'introdueixen una sèrie de disposicions dintre de l'Estatut dels Treballadors. En primer lloc s'introdueix l'apartat 9 de l'article 34. En aquest article es diu que l'empresa garantirà el registre diari de la jornada, que haurà d'incloure l'inici de la jornada laboral i el final. També es diu que mitjançant negociació col·lectiva, acord d'empresa o per part de l'empresari prèvia consulta amb els representants dels treballadors, podrà imposar el sistema de registre. Així mateix, també es modifica l'article 34.7 de l'Estatut dels Treballadors, on es diu que el govern podrà preveure especialitats en les obligacions de la jornada per a aquells sectors, treballs i categories professionals que per les seves particularitats així ho requereixin. També, per últim, es modifica l'article 7.5 de la LISOS, en la que s'inclou com a infracció greu l'incompliment per part de l'empresa del registre horari. Aquesta infracció pot implicar sancions que poden anar dels 626 euros fins als 6.250 euros. Després, en quant a l'àmbit d'aplicació, després de la sortida d'aquesta norma, aquesta norma es va aprovar al març del 2019 i va entrar en vigor en el mes de maig, concretament el 12 de maig. Arrel d'aquesta norma hi ha hagut arrel d'aquesta norma van sorgir diversos dubtes i el Departament, el Ministeri de Treball va confeccionar una guia per la implantació d'aquesta norma. Llavors, el primer que entra a veure aquesta guia és quin és l'àmbit d'aplicació del registre horari. En principi, aquest registre és aplicable a tots els treballadors de totes les empreses de qualsevol sector. Això sí, hi ha unes excepcions. Pel que escau a les relacions laborals de caràcter especial, tindrem que veure quina és la seva normativa específica i fins a quin punt es remet a l'Estatut dels Treballadors. Això sí, el que ens diu ja la guia és que queda completament fora del registre horari la relació laboral de caràcter especial d'alta direcció. Després ens trobem en alguns casos especials, en què es generava una dubte si era aplicable o no era aplicable al registre horari. En primer lloc, què passa amb les empreses que tenen una distribució regular de la jornada? És aplicable al registre horari o no és aplicable? Aquesta guia el que ens diu, també el criteri de la Inspecció de Treball, el que ens diu és que és aplicable al registre horari a la distribució regular de la jornada. L'únic és que el registre horari ens donarà quina jornada diària fa cada treballador. Si hi ha un excés respecte a la jornada
diària, el que es tindrà que veure és si en el còmput mensual s'han fet o no s'han fet hores extraordinàries, però sempre es tindrà que fer el registre. També, què passa quan ens trobem amb un treballador que treballa a distància, que treballa des de casa seva? Com es pot fer aquest registre? La llei també ens diu, el criteri de la inspecció de treball també ens diu que es podrà fer aquest registre horari, però telemàticament, es tindrà que fer telemàticament o mitjançant, si l'empresa ho considera vàlid, mitjançant un registre signat per part del treballador d'autocontrol. Què passa amb les empreses de treball temporal? Doncs el criteri d'inspecció de treball diu que en les empreses de treball temporal que posen a disposició d'una empresa a un treballador no tenen que fer el control ella, sinó que qui té que fer el control horari, qui té que fer el registre horari és l'empresa usuària del servei, l'empresa que té en la seva seu el treballador. En les subcontractacions, què és el que passa? Doncs que qui té que fer el registre horari serà l'empresa contractista o l'empresa subcontractada, i quan els seus treballadors estiguin fora del centre de treball, estiguin a l'empresa principal, podrà concertar amb aquesta empresa principal que es faci el control a través del sistema de control que ja tingui pels seus propis treballadors. Com podem registrar la jornada de treball? En principi, el que ens diu la norma, s'ha de registrar l'inici i el final de la jornada. No és necessari que es registrin els descansos entre jornada. Això sí, el que ens diu el Ministeri i també el criteri d'inspecció de treball, el criteri tècnic d'inspecció de treball, és que, en tot cas, donaria més seguretat, encara que no sigui obligatori, dona més seguretat jurídica al establir aquest control també de les pauses que fa el treballador, perquè si no ens podríem trobar que tenim una presumpció que des de l'inici fins al final és treball efectiu i no sempre és així. Els treballadors desplaçats de fora del centre habitual només es tindrà que registrar el temps efectiu de treball. Si estan desplaçats, el temps de dinar, el temps de pernocta, evidentment no es registra. Quin sistema es pot utilitzar? La llei no diu que el sistema s'ha d'utilitzar. Pot ser un sistema manual, rudimentari, en què el treballador estableix, completa, diguem-ne, quina és la seva jornada i signa al costat. Els mecanismes biomètrics o de proximitat, el típic que el treballador fitxa amb la seva empremta o que passa la seva targeta pel sistema de fitxatge. Solucions informàtiques, doncs el treballador telemàticament fitxa o mitjançant una aplicació que té en el mòbil. Si és un treballador que està treballant fora del centre de treball, és una eina molt útil. I després el que sí que tenim que tenir en compte és que en quant als dispositius digitals i als sistemes de videovigilància o geolocalització, quan aquests s'utilitzin per aquest sistema de registre horari, sempre tindrem que tenir en compte de respectar el dret a la intimitat del treballador. En principi, l'empresari no té una total llibertat per imposar el sistema o per implantar el sistema de fitxatge a l'empresa, el sistema de registre horari. En primer lloc, el que tindrem que tenir en compte és el que tindrà que tenir en compte l'empresari a l'hora d'implantar aquest sistema és què és el que ens diu el conveni col·lectiu. Si hi ha un conveni col·lectiu que regula la matèria, l'empresari tindrà que tenir en compte quines són les normes que estableixi el conveni col·lectiu en aquesta matèria.
Després, l'ideal, si no tenim conveni col·lectiu, és fer un acord col·lectiu d'empresa amb els representants dels treballadors. Però com en principi la llei diu que és una obligació de l'empresari al tenir a l'establir aquest registre horari, tindrà que fer aquest registre encara que no s'arribi a un acord, però sempre amb la prèvia consulta als representants dels treballadors. L'obligació de conservar els registres. En principi la llei diu que s'ha de conservar durant 4 anys. Durant aquests 4 anys, en principi, ha d'estar accessible aquesta informació a les dependències de l'empresa o a través de les dependències de l'empresa. De manera que si ve en qualsevol moment inspecció de treball, aquesta ha de poder demanar aquests registres i emportar-se'ls en aquell mateix moment. Si no se'ls emporta, hi ha com una presumpció de que els registres que després es poden presentar poden estar manipulats. Després, han de ser també accessibles pels treballadors i pels seus representants. El que siguin accessibles no significa que els treballadors o els representants dels treballadors tinguin dret a treure una còpia d'aquest registre. Simplement està allà perquè es pugui consultar. Això sí que ha de ser possible, consultar-ho en qualsevol moment. Fins aquí el que és el registre horari de